Bona tarda a tothom. Són les 5 de la tarda, hora de Barcelona, d'aquest Dia dels Innocents, d'aquest 28 de desembre de l'any 2017. Després ara entrem en un problema una miqueta complex, que és el tema de les subvencions públiques, i aquí hem afegit no al 155, per la senzilla raó de que quan es va aplicar l'article 155 a les comunitats catalanes de l'exterior, ara el Jordi ens ho desenvoluparà una mica més, doncs les subvencions que estava previst pagar-se durant aquest any 2017 doncs no s'han pagat i no es pagaran, perquè això ho hem sapigut aquest dematí, no hem tingut temps d'actualitzar la pàgina, ens hem pensat que la responsable del govern català, la Tamara Garcia, que ens ha enviat un mail per confirmar que no es pagarien, ens estava fent una innocentada perquè ens l'ha enviat aquest dematí, però molt ens temem que no ho era. En definitiva, és una decisió de l'Estat que en ús de les prerrogatives que li dona el maleït article 155 doncs deixa a totes les comunitats catalanes de l'exterior sense subvenció per l'any 2017. Per l'any 2018, doncs, Dios dirà, si es recuperen aquestes competències. Només dir-vos que aquí teniu una mica el desglossament. Les subvencions aquestes no es dediquen a l'agitació i propaganda en favor de la República Catalana, sinó que es dediquen a despeses de funcionament, lloguers de sous de personal, pagament dels subministraments, són les activitats culturals dels casals, és l'ensenyament de la llengua catalana, són els sous dels professors, etc. Són les despeses assistencials per catalans en situació d'alta precarietat i són les despeses dedicades a projectes d'acollida, acolliment i informació per persones nous arribades. Aquí us hem posat una comparativa breu amb altres comunitats autònomes, perquè no us penseu que Catalunya era l'hòstia i que les entitats catalanes rebíem la de Dios, perquè no és el cas. Vull dir, si veieu aquí la subvenció que es dona a Galícia en relació a la població i veieu la tercera columna, és a dir, el que diríem subvenció per càpita, per català resident a l'exterior, doncs veureu que els privilegiats és Euskadi, una inversió de 28,52 euros per càpita, perquè ells tenen una cosa que es diu concert econòmic, suposo que ja ho sabeu, etc. ¿Para qué vamos a desarrollarlo? I després, estem en una posició per sota de Galícia, d'Euskadi, de Canàries, de Madrid o d'Andalusia. Vull dir que Catalunya no és ni molt menys la comunitat que més destina recursos a les seves comunitats exteriors. Estem millor que Cantàbria, ho hem posat aquí a la taula, però no és el consol principal. I també tenim altres qüestions relatives al programa de beques que estan pendents de desenvolupar-se. El Jordi ens volia presentar en aquest tema... Deixo, perquè és més o menys el mateix. Vale. Doncs tira, digues. Doncs, com ha dit el Toni, perdoneu-me l'expressió, però estem cardats, perquè havíem de rebre, pel que fa al període de subvencions de la Generalitat, van des de l'1 d'octubre del 2016 fins al 30 de setembre del 2017. Per aquest període teníem, entre cometes, concedit 1 milió d'euros, distribuït amb les diferents partides, funcionament, assistencials, activitats i aquestes coses, que en teoria, normalment, abans de tancar l'any, hem cobrat ja com a mínim el 80% i llavors s'acaba de liquidar un cop ha justificat tota la despesa que has fet, el 20%. Això tots els que esteu als casals ho sabeu, no? Doncs amb l'aplicació del 155, quan es van intervindre els comptes de la Generalitat al setembre del 2017, es van bloquejar els comptes i com que la resolució definitiva en el qual la Generalitat es comprometia a fer el pagament d'aquestes subvencions no s'havia assignat en aquests moments, com que no s'ha assignat, no existeix l'obligació per part de la Generalitat o d'Hisenda de fer el pagament d'aquestes subvencions. Avui és el Dia dels Innocents, queda demà i demà passat com a dies laborables. Sembla ser que ja és impossible que tècnicament es pugui completar el circuit perquè s'assigni la resolució definitiva. Això vol dir que amb el pressupost del 2017 no es podrà fer el pagament de les subvencions.
Sembla ser que es podria fer el pagament, si s'assigna això a l'any 2018, es podria fer el pagament d'aquestes subvencions, però en càrrec al pressupost del 2018. Què vol dir això? Si treballem amb un pressupost prorrogat per l'any 2018, el milió d'euros que corresponien al 2017 per les comunitats de l'exterior es prorrogarà el 2018 i vol dir que aquest milió d'euros ja ens l'haurem gastat en el 2017 i, per tant, si cobrem les del 2017, el 2018 no tindrem ni un duro. Això és en el pitjor dels casos, però és que a part ja hi ha una sèrie d'activitats que sembla ser que el Ministeri d'Exteriors ha vetat. Per exemple, tal com comentava l'Olbert, hi ha els casals de l'Estat i ja els hi han denegat, i els hi han dit que no són de l'exterior i per tant no tenen dret a cap subvenció. Estem parlant de 200 i escaig 1.000 euros que corresponen a subvencions pels casals de l'exterior. Molts d'aquests casals han de pagar nòmines, han de pagar lloguers, han de pagar infinitat de coses que en aquests moments, activitats que ja han fet, que s'han gastat aquests diners, comptant amb aquestes subvencions, estan endeutats amb préstecs personals, els treballadors que no cobren, vull dir que és una situació lamentable l'aplicació del 155, és a dir, que s'ha fet con sanya i alevosía i nocturnitat i la mare que els va arribar a parir. Vull dir, perdoneu-me, però és que això és pel que fa als casals d'Espanya, però hi ha altres casals com, per exemple, no sé, per exemple, el d'Andorra, no sé si hi ha la Teresa aquí, no. Doncs els d'Andorra em consta que tenen proveïdors sense pagar. Els de Berlín, la situació dels de Berlín deu ser desesperada perquè van passar d'una subvenció per activitats de potser 5 o 6.000 a una subvenció de 27.000 euros perquè van organitzar la trobada de casals catalans d'Europa. Automàticament, si aquesta subvenció no els hi concedeixen, vol dir que aquest casal pot estar enfonsat o ha de desaparèixer, o enfonsat. Vull dir, que els de Cuba ja no en parlem, dels cubans que depenen de les subvencions assistencials. Vull dir, és una situació terrible que hauríem de mirar, no sé si algú té alguna idea brillant de com afrontar això. Des de la FIEC el que hem fet és hem enviat cartes al senyor Juan Fernández Trillo, que és l'hombre de negro. No hi haurà aquí algun infiltrat, no? Vull dir, no? Si és que, doncs hola, doncs mira. El senyor, li hem enviat cartes, hem enviat comunicats a la premsa, vull dir, des de la FIEC hem intentat fer tot el que hem pogut, però el resultat no és bastant decebedor, no? Com per la notícia que ens ha donat avui la Tamara, no? Aquesta innocentada. Llavors, és que no sé què més dir, no sé si... És que no es pot dir res més. Sí, des d'Argentina em demanen que digui que totes les altres comunitats autònomes de l'Estat han cobrat les seves corresponents subvencions, vull dir que som l'única comunitat autònoma de les 17 que les seves entitats exteriors no han cobrat la subvenció. Altres ens recomanen com idees de finançament la Grossa de Cap d'Any i el Niño, però bueno, Moltes gràcies, Toni. Molt bé. Aquesta completa... En primer lloc, per les persones que estan aquí presencialment, alguna de les persones que està aquí vol... Li pots passar el micro? En primer lloc, moltes gràcies, Toni, Xavier i Jordi. Això em costa molt, això de donar-vos l'esquena. Mira la càmera perquè hi ha molta Hola, més... què tal? Ja, perquè hi ha molta més gent. Bé, hola a tothom. Em sap greu això que ha semblat una innocentada a dia d'avui. M'agradaria explicar-vos, per les persones que no heu pogut llegir el correu electrònic, tot i que el Jordi i el Toni crec que ho han fet molt bé i han explicat amb força detall, però sí perquè arribi tota la informació i que qualsevol dubte que tingueu no dubteu ara en què aflori, perquè de vegades a nivell personalment és més fàcil conèixer les coses i concretar. Ara ja sabeu que, com molt bé deien, arrel de l'article 155, i de fet abans hi havien intervingut, el pressupost de la Generalitat de Catalunya, entre el qual estava la subvenció a les comunitats catalanes de l'exterior. Bé,
a mitjans llargs, em penso que era el dia 19 de desembre, vam rebre un correu, 19 de desembre, un correu electrònic del MAEC, Ministeri d'Assumptes Exteriors i Cooperació, en el que ens deien que ens aixecaven l'excepcionalitat, ens donaven l'excepcionalitat a la partida de casals, sempre i quan resolguéssim el que ells ens deien que resolguéssim. És a dir, de les 72 peticions de subvenció, 30 casals us quedàveu sense la línia d'activitats per la difusió de la cultura i la llengua catalana, perquè ells consideraven que aquests 30 casals havíeu fet activitats que anaven en la línia de promoure la independència de Catalunya, d'una manera com molt senzilla. Segons el decret que desenvolupa l'article 155, això ells ho havien d'aturar, o sigui, no pot ser que s'afavoreixi o es donin diners a entitats que han pogut promoure activitats en relació a la independència de Catalunya, i per tant ens deien que resolguéssim, sí, resoleu, però aquests 30 casals, aquests diners no els hi doneu, i no d'una activitat. No sé, doncs si ara perdoneu, tinc aquí el Jordi i recordo molt bé Catalans UK. Catalans UK va fer un sopar tertúlia amb en Jordi Sánchez per parlar de la realitat de Catalunya. Molt bé, vostè em pot dir que aquell sopar no vol contribuir en això, però és que Catalans UK té més de 80 activitats proposades en aquella sol·licitud. Si per una activitat que vostè ha considerat que no està d'acord amb l'article 155 li treu tots els diners d'aquella línia, per nosaltres això no era justificació d'entrada. D'entrada ja vam dir que per nosaltres les comunitats catalanes a l'exterior en cap cas heu promogut res, sinó que el que heu fet ha estat informar i debatre, que són coses molt diferents, perquè ens ho creiem de veritat, perquè hem analitzat les vostres sol·licituds i perquè us coneixem. I per tant hem argumentat que no estàvem d'acord amb aquesta justificació que ens donaven. L'altra cosa que ens feien fer era resoldre sense donar ni un euro a les comunitats catalanes de la resta de l'estat espanyol. Com molt bé ells us han explicat i nosaltres també vàrem argumentar, el senyor embajador Juan Fernández Trigo, doncs els vam argumentar que la resta de comunitats autònomes de l'estat espanyol consideren comunitat catalana a l'exterior, la de Cerdanyola del Vallès o la de Barcelona, i per tant nosaltres també Madrid, Saragossa, Tenerife, Sevilla, Àlava, això d'una banda, i per tant que és absolutament injust d'acord amb la resta de comunitats autònomes i que també és il·legal. És a dir, la llei 8/2017 de la comunitat catalana a l'exterior, abans ens explicava l'Albert, no, l'article 1 de la llei diu molt clarament que són comunitats catalanes de l'exterior aquelles que estan fora del territori de Catalunya. Això per començar. Després vas llegint tot el capítol tercer de la llei que fa referència a les comunitats catalanes a l'exterior i també vincula les comunitats catalanes de la resta de l'estat espanyol. Llegim l'ordre de subvencions i a l'ordre de subvencions també hi són les comunitats catalanes de l'estat espanyol perquè estan reconegudes per la Generalitat de Catalunya. Per tant, per tot plegat i moltes altres coses que ara no es tracta de fer aquí un rotllo jurídic, de l'article 13 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, etc. És a dir, vam donar tot un argumentari jurídic i tècnic per demanar, sisplau, en tot cas, una justificació que per nosaltres no fos contrària a la llei, per tal de resoldre, ni que fos com ells volien que nosaltres resolguéssim. És a dir, nosaltres volíem resoldre tal com vam proposar el mes de setembre, que és el que tots coneixeu, és la proposta provisional que es va fer des del Departament d'Afers Exteriors en el que s'atorgava el 1.000.000 d'euros a cadascuna de les comunitats catalanes de l'exterior amb cadascuna de les línies que es proposaven. Per tant, era com volíem resoldre. L'Estat, a través del MAEC, ens diu que no podem resoldre així, que hem de resoldre d'una altra manera. Això fa que siguin 680 i pico mil euros, crec recordar, el que s'atorgués de forma definitiva en comptes del 1.000.000 d'euros. Bé, per tal que cobreu ni que siguin uns quants i la resta ens fumeu recursos i ja els guanyareu més endavant, d'acord, però no podem resoldre quelcom que trobem que és absolutament il·legal i arbitrari. És que és il·legal, vull dir. Llavors, hem demanat justificació amb tot aquest argumentari jurídic i tècnic i a data d'avui, és la desgràcia que us he enviat aquest correu electrònic, a data d'avui l'Estat no ens ha donat encara resposta.
No vol dir que, no sé, demà al vespre, o no sé, no crec que treballin al cap de setmana, Jordi, deies demà passat, però podria ser, no sé, que a principis de gener rebéssim alguna resposta, que hi hagués alguna mena d'acord polític i que es decidís que, això sí, sempre i quan resolguem com ells ens demanen que resolem, però que ens justifiquessin alguna cosa, no sé, ens posessin un ganivet al coll dient és il·legal però és igual, signa. No sé, sigui com sigui, però podria ser que es resolgués l'any 2018. Però si resolem l'any 2018, com molt bé us explicava en Jordi Gairín, això vol dir pressupost 2018. Llavors, o aconseguim que ens doblin el pressupost de 2018 per les comunitats catalanes a l'exterior i en comptes de tenir 1 milió d'euros tinguem 1.700.000 o 2 milions d'euros, doncs vol dir que ens mengem pressupost de l'any següent i per tant ens menjaríem la subvenció de 2018. Bueno, aquesta és la desgràcia, amb aquesta veu i amb aquest encostipat, però volia explicar-vos a tots, ja que m'han deixat el micròfon per fer-ho, ampliar una mica i si teniu qualsevol dubte, doncs aquí estem. Jo crec que alguna cosa, i abans parlàvem amb el Jordi, coses s'han de fer. Nosaltres des de dintre, diguéssim, lluitarem perquè es dobli el pressupost, lluitarem per veure la via que veiem que podem trobar per resoldre aquesta injustícia, doncs la trobarem i anirem a per ella, però no està de més, ans al contrari, que vosaltres també des de fora pugueu fer pressions, donar veu, el que vosaltres creieu que heu de fer, que nosaltres us recolzarem. A veure, jo soc Maite Duarte, soc membre de la Junta de la FIEC i a més també soc de l'AICS, de l'American for Catalan Studies de Houston. La meva pregunta és, Tamara, si això s'assignés el 2008 i es perd aquest milió d'euros, evidentment, del 2017, on va parar? Sé que en alguna ocasió heu parlat de jugar deute de l'Estat. No, sé que en alguna ocasió s'ha comentat el fet que això serviria per eixugar deute de l'Estat, però sincerament jo no tinc coneixement del nostre milió d'euros de forma concreta i específica on anirà a parar. D'entrada entenc que en tot cas aquest pressupost és de la Generalitat de Catalunya i per tant, per molt que aquest es perdi, no tinc capacitat tècnica com per informar-vos d'exactament on va. Sap greu, però no vull enganyar tampoc. No, però a veure, en principi, abans de la intervenció de les finances, tal com diu avui el diari, hi havia la Generalitat tenia superàvit i tal com va passar l'any passat, tot el superàvit de la Generalitat va destinat a eixugar el FLA, que és eixugar deute. Vull dir, en aquest cas, aquest milió d'euros formarà part del superàvit de la Generalitat i anirà a eixugar el FLA. Sí, em dic Jordi Giudici, soc del Casal Català de Londres. Seré molt breu perquè soc conscient de l'hora que és i voldria acabar ara ja, però us agraeixo dues coses, que em doneu la paraula, però també per la presentació que heu fet. M'agradaria obrir un debat, però no ho faré, precisament perquè soc conscient d'aquest temps que hi ha, però és sobre el tema de la subvenció. I el que ens ha passat, a part de ser frustrant, és indignant. Llavors, la Tamara ja ho ha comentat, que lluitaran per la via legal per intentar aconseguir resoldre aquest tema i que ens donguin el que ens queda de la subvenció. Ho ha comentat també en Jordi, que s'han pres algunes iniciatives fent notes de premsa, però crec que des del punt de vista dels casals també tenim la responsabilitat de donar un cop de mà a la Tamara i per la nostra part intentar fer córrer la veu, intentar denunciar el que ha passat dintre del que es pugui, però creiem, o jo crec personalment, que el que ens han fet és intolerable i la raó per la qual se'ns està denegant aquesta subvenció és inacceptable. Per tant, no sé què podem fer des dels casals, però crec que almenys intentar arribar a la premsa i el més aviat possible i fer-los conèixer el que ha passat sí que és una cosa que podríem fer. I probablement és una cosa que podem parlar un cop hàgim acabat aquesta reunió i poder-nos coordinar fins i tot. Moltes gràcies. Molt bé.